El programa LEADER és una metodologia innovadora de la política de desenvolupament rural de la Unió Europea. Fomenta la presa de decisions des del territori, tot dissenyant una estratègia amb identitat pròpia i amb el suport dels recursos de què disposen les entitats, administracions, empreses i persones del territori. Impulsada pel Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, a través del Programa de Desenvolupament Rural s'aplica mitjançant una estratègia local articulada pels 11 grups d'acció local, que són els encarregats de prendre les decisions sobre les estratègies del territori, la selecció de projectes i la seva valoració. L'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, ARCA, és la xarxa que engloba els 11 grups GAL i que s'encarrega de dinamitzar, coordinar i representar els grups davant d'ens i institucions d'àmbit català, estatal i internacional en col·laboració amb el DARP. El programa LEADER a Catalunya per aquest període 2014-2020 s'aplica al 73% del territori, on hi viuen el 10% dels habitants de Catalunya, i té una dotació de 62 milions d'euros. Quins projectes es prioritzen en el període 2014-2020? Les estratègies de desenvolupament rural dels grups LEADER per aquest període es basen fonamentalment en la dinamització econòmica i la creació d'ocupació als territoris rurals. Els projectes LEADER han donat suport a iniciatives i projectes arreu del territori que han permès estimular la innovació i la transferència de coneixements. Fomenten la diversificació econòmica i la creació d'ocupació a les zones rurals. Fomenten la millora del patrimoni rural i la qualitat de vida en les zones rurals. Promouen l'eficiència dels recursos i fomenten el pas a una economia baixa en carboni i capaç d'adaptar-se al canvi climàtic. Treballen per la inclusió social, la reducció de la pobresa i el desenvolupament econòmic a les zones rurals. Fomenten la transferència de coneixements i innovació a les zones rurals. Contribuïm, fomentem, promovem, treballem pel territori i des del territori. PDR.cat 2020. Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, Generalitat de Catalunya.